En aquest podcast parlarem sobre l'evolució del paper de la dona durant diverses etapes de la història d'Espanya, amb el David Miró, David Argilés, La senyora Mateu. I la Carla Guillén. Per començar, ens endinsarem dins el període comprès entre els anys 1931 i 1936, que corresponen a la Segona República Espanyola. Durant aquest període van haver-hi molts canvis significatius a Espanya que defensaven la cultura, l'educació i els drets femenins com a mitjans d'emancipació per a les dones. Dones com Alejandra Soler, Maria Moliner, Maria Cambrils i organitzacions sindicalistes com Mujeres Libres van deixar un llegat important en la lluita per la igualtat de gènere i l'accés a l'educació. Tinc entès que va ser durant la República quan va iniciar-se grans debats i reivindicacions que van provocar grans canvis en la vida de les dones. Exacte. Canvis com ara l'aprovació de la llei que permetia votar les dones, el reconeixement del matrimoni civil i la primera llei del divorci, a més de la llei de l'avortament, que consolidava la capacitat de les dones de prendre decisions sobre el seu cos. tampoc fa que poden votar les dones. Sí, ara ens sembla impensable que les dones no puguin votar, però fa no gaires anys era una realitat. I a quin any van poder votar per primera vegada? Doncs va ser tot un fet històric l'any 1933. El cas és que abans de que aquest fet es fes realitat van haver-hi anys de grans debats i discussions. com quins debats. Com ara el de Clara Campoamor i Victoria Kent, mentre s'estava elaborant la Constitució Espanyola del 1931. Elles dues van ser grans advocades i polítiques que van destacar pel seu paper en la defensa dels drets de les dones. I en què diferien les dues? Mentre que Campoamor reconeixia el dret a vot de les dones com una qüestió de justícia i igualtat, Kent s'hi oposava, argumentant que la societat de l'època no estava preparada per a aquesta llei i que la concessió del vot a les dones podia perjudicar els interessos de les dones i del mateix país. Aquest debat devia suposar un abans i un després en termes d'evolució per a la igualtat de gènere, no? No del tot. Doncs és cert que les propostes igualitàries desenvolupades durant l'època republicana, com les lleis o l'aprovació del sufragi universal o l'article 36 de la Constitució republicana, van suposar un gran avenç, però la societat espanyola continuava sent molt tradicional, amb la presència femenina relegada a l'espai domèstic i privat. La transició de la Segona República a la Guerra Civil va ser impulsada per factors econòmics, socials i polítics que van donar lloc al cop d'estat del general Franco. Durant la Guerra Civil tenia una imatge de dones republicanes lluitadores, armant-se i defensant-se al front al costat dels seus companys. Però això no és l'autèntica realitat que van viure durant la Guerra Civil. Llavors, quina va ser la participació de les dones en els dos bàndols durant la Guerra Civil? Doncs, mentre les dones republicanes es sumaven al front amb els seus companys, les dones falangistes, en canvi, promovien el fet que la dona estigués reclosa a casa al servei de l'home, fent les feines de la llar. Així, se'ls treia del cap que les dones tinguessin aquells drets adquirits quan es va proclamar la Segona República. Tan sols podien sortir per ajudar les infermeries. Per tant, les dones republicanes van estar presents al camp de batalla. Amb l'inici de la guerra, el 1936, moltes dones es van unir a la revolució i van participar activament al front. No obstant això, la realitat va ser decebedora, ja que van ser sovint assignades a tasques de neteja, cuina i cures mèdiques, generant descontentament. Podries dir-nos alguna dona que va contribuir a la causa republicana durant la Guerra Civil? Sí, destacaria Frederica Montseny Mañé, pel que fa a la tendència anarquista, i a Rosario Sánchez Mora com a comunista. Montseny Mañé fou la primera dona ministra d'Espanya durant la Segona República i afiliada a la CNT des del 1923, i Sánchez Mora, la dinamitera, que va ser una miliciana espanyola, destacant-se al front en rols no convencionals per a dones. I com ja sabem, el triomf de la Guerra Civil se'l van portar el bàndol franquista, no? Correcte, però la victòria franquista no va afavorir gens a les dones. I això? Doncs perquè va suposar una reculada de les mesures progressistes que s'havien aconseguit durant el període de la República. Es va instaurar un model de societat que combinava l'autoritarisme i la influència feixista de la falange espanyola. Pilar Primo de Rivera, La semana del fundador de la Falange, no? exacte, de José Antonio Primo de Rivera, doncs aquesta dona aconseguí el monopoli de la mobilització i formació femenina. Fou la cap de la secció femenina, una institució que formava les dones del nou règim on s'imposava que les contribucions de les dones a la pàtria s'havien de fer des de l'àmbit domèstic, és a dir, fent les tasques de la llar sense anar a treballar perquè, segons la Falange, les havien alliberat de les tasques de taller o de fàbrica. Per tant, el destí de la dona en aquell període era la maternitat i la socialització en la família. Correcte. Les dones, al ser considerades inferiors perquè la intel·ligència estava reservada per als homes, havien de ser submises, servicials, de caràcter passiu, obedients enfront als homes. Aquest comportament era considerat natural durant el franquisme. A més, hi havia un enorme control sobre la maternitat, no? Sí, era una principal obsessió, per dir-ho d'alguna manera.
És clar, però també hem de tenir en compte que es venia d'una guerra civil i es volia revertir la part de la població. Tota la raó. Ara bé, pel que fa a l'àmbit legislatiu, tots aquells petits i grans avenços que es van aconseguir durant la Segona República, la dictadura es va encarregar de liquidar-los tots. Com per exemple, Doncs el vot femení, que hem parlat anteriorment, i el dret al divorci. No obstant això, el 1961 es va aprovar una llei on es pretenia que tan sols a la dona casada pogués signar un contracte de treball, sempre i quan l'home no s'hi oposés explícitament per escrit. No obstant això, com bé ja sabem, des que va morir el dictador Franco, Espanya va viure un període de canvis i de millores per la dona, és correcte? exacte, és impressionant com ha evolucionat tot després d'aquell moment. La dona va començar a deixar enrere tota la repressió viscuda. I com es va dur a terme aquest procés? Amb l'arribada de la transició, el moviment feminista va començar a manifestar-se per aconseguir la igualtat entre homes i dones davant la llei. Durant l'anterior època, a les dones no se'ls permetia exercir càrrecs importants, però en aquest període sí, no? Sí, durant aquesta època van començar a participar en la política dones com Maria Rúbies, que fou la primera senadora catalana, i Maria Dolors Calvet, considerada una de les mares de la Constitució. Ara bé, en l'àmbit legislatiu també es van dur a terme diverses modificacions. Quines van ser? S'obtingué el dret al divorci, es despenalitzà l'avortament, però no va ser fins l'any 1989 que es va modificar el Codi Penal en relació a la violació i va passar a ser considerat un delicte contra la llibertat sexual, suprimint així el perdó al violador. Però en el que acabes de comentar referent a la violència de gènere encara no estava inclosa en la nova Constitució. En quin moment s'inclou a Espanya? A principis del 2000 van aprovar-se lleis de protecció contra la violència de gènere, fet que va suposar un pas molt important. I a Catalunya també va estar al mateix moment. No, posteriorment, l'any 2008, que va donar-se el dret a les dones per poder erradicar la violència masclista, enfatitzant sobretot en la violència exercida en l'àmbit social, familiar i laboral. Recentment, però, s'ha establert una nova llei, si no m'equivoco. Exacte, s'ha establert la llei només sí és sí, que inclou també el delicte de difusió d'imatges íntimes i, a més, castiga la difusió a terceres persones d'aquestes. Per finalitzar aquest podcast, ens agradaria esmentar que tot i el gran avenç que s'ha dut a terme tots aquests anys, encara queda molt camí per recórrer, en molts aspectes. Què en penseu? És evident que encara queden molts reptes per establir, com ara la participació en l'àmbit polític. S'hauria d'incrementar la representació de les dones en càrrecs polítics i institucionals i fomentar l'accés de les dones a posicions de lideratge en tots els àmbits. Sí, estic completament d'acord. També estaria bé, per prevenir, per mitjà de programes educatius, conscienciar la població de la desigualtat de gènere, que encara existeix, intentar mitigar els estereotips de gènere i fomentar una cultura que rebutgi els rols de gènere tradicionals. És clar, i per mitjà d'aquest mètode podria promoure's també la participació de les dones en carreres científiques, tecnològiques... Exacte, ja que fem referència a l'àmbit de formació i laboral, penso que també seria adient donar eines que facilitin la conciliació de la vida familiar i professional i promoure una corresponsabilitat en les tasques domèstiques i de cura. Aquest ha estat el nostre podcast sobre l'evolució que ha tingut la dona durant diversos períodes de la història del nostre país. Esperem que us hagi agradat i que hagueu après alguna cosa nova.